He dit que va com una seda, però encara em moro de gana. Després ja menjaràs, però ara que no ataquin el nucli. Si el destrueixen, Lyoko desapareixerà per sempre. Gràcies, Jeremy. Ets massa animant a la gent. Males notícies, la primera capa de protecció ja s'ha dit. La segona capa no podrà resistir gaire estona. Jeremy, em sembla que ja he trobat el que cal per fer baixar el mar digital. Però ara se m'ha presentat un problema inesperat. No pararà, no! Diria que he trobat un mitjà de transport. Ja sóc a dalt, Jeremy. Molt bé, però el nucli no resistirà gaire. Va, de pressa. Aelita, ara et materialitzaré. Si l'Ot no se'n sortís, correries perill de desaparèixer amb tot Lyoko. No, espera! Ja estava a punt d'aconseguir la informació. Un segon! Ha trucat en mal moment. No ho entenc. És com si hagués desaparegut. Em temo que has parlat massa. Aelita, què passa? Ja falta poc. Ostres! Jo el distrauré i tu torna amb en Jeremy. No és fàcil distreure'l, aquest. Jeremy, quant temps em queda encara? Uns quants segons. Molt bé. Com més aviat acabi, més aviat podré menjar. Escut! Un de menys! Oh, no! I ja en són dos! Molt bé, Ot. Ja ho sé. Ja ho he trobat, Jeremy. Estàs a punt per descarregar-t'ho? Quan vulguis. Executaré el programa per fer baixar el mar digital i espero que em funcioni a la primera. Aelita i Ot, heu d'anar cap a la torre activada de seguida. Vaig a buscar l'Aelita. Què fan la Llum i l'Ulric? Ni idea, no hi he parlat. Gràcies, Aelita. La informació que has trobat era exactament la que calia. Lyoko no és l'únic que s'ha recuperat. Saltaràs?
Yumi! No ho entenc, agafa'l! Jeremy! Sí, estic bé. I tu, Ulrich? Bon profit, tot! Això és un somni. Bé, ara sí que ens tocarà tornar al passat, perquè no crec que en Jim pugui oblidar el monstre que ha vist al menjador. Som-hi, doncs. Tornem al passat, ara. Tinc molta gana!